Bé, bona nit a tothom. Moltes gràcies per la vostra assistència en aquest acte de que la secció d'Economia fa conjuntament amb SEBA, que és una societat, una associació d'usuaris d'energia fotovoltaica, per discutir el tema de la reforma elèctrica. Jo crec que avui tenim la sort de tenir tres ponents de primera categoria i que sortirem, sabem bastantes més coses de les que sabem ara sobre el tema. Us els presento molt ràpidament, encara que no necessitem massa presentació. Començaré per l'altre extrem. Tenim la senyora Maite Costa, que actualment és directora de la Càtedra de Sostenibilitat Energètica de la Universitat de Barcelona. Havia sigut presidenta de la Comissió Nacional de l'Energia del 2005 al 2011. Anteriorment havia estat secretària general del Ministeri d'Indústria i Energia de la Generalitat de Catalunya, el 2004 al 2005, i anteriorment, i encara ara, catedràtica, em sembla que d'Economia Aplicada. No? D'Economia Aplicada. Per tant, és una persona que molt bona coneixedora del tema i que ha tingut responsabilitats, les més altes responsabilitats en aquestes qüestions. Després tenim el senyor Jaume Margarit, que és director de l'Associació de Productors d'Energies Renovables, l'APA, que fa molts anys, fa 25 anys que es dedica al sector energètic. L'any 92 es va incorporar a l'Institut Català d'Energia, l'ICAEN, on va acabar dirigint l'àrea d'energies renovables. El 2007 va ser nomenat director d'Energies Renovables de l'Institut per la Diversificació i Ahorro de l'Energia, l'IDAE, i aquí va fer el Pla d'Energies Renovables, el PER 2011-2020, o el Pla d'Acció Nacional d'Energies Renovables. És d'estudis, és físic per la Universitat de Barcelona i té uns màsters de gestió. I com a tercera persona, last but not least, tenim a la Cote Romero, que és la directora d'ECO, i representant de la plataforma per un nou model energètic, que és una plataforma que aglutina més de 200 organitzacions i més de 1.000 persones que treballen conjuntament en el tema de les energies renovables i en l'estalvi i l'eficiència energètica. Té estudis en gestió pública i en polítiques per la Universitat Complutense, em sembla, de Madrid. I bé, a part d'això, doncs, també fa molt temps que es dedica a aquestes qüestions de les renovables i de l'eficiència energètica. I jo crec que aquestes són una breu descripció. I ara el Jaume Serrasolses, que és el secretari de SEBA, ens explicarà una mica el marc de la discussió aquesta que plantegem aquest vespre. Bé, doncs bé, estem avui aquí per fer un debat a partir d'unes aportacions que ens faran persones amb molt coneixement, com heu vist, i que té un objectiu bàsic, que és posar una mica més de llum, i mai més ben dit, perquè estem parlant d'electricitat sobretot, a un tema que és fosc, és opac, és molt complex, excessivament complex i molt més complex que cap altre país, pràcticament. I això ens genera una quantitat important de preguntes que ens fem de per què estem en la situació que estem, què hem fet malament, què han fet malament també els que han governat, els que governen ara, els que gestionen el tema de l'energia, perquè les coses estiguin tan malament. Tenim un dèficit de tarifa rampant, amb un creixement brutal, que no hauria d'haver estat mai produït, i el tenim, sense que tinguem gaire clar si realment és justificat o no. Tenim un desmantellament en aquests moments ja total de les energies renovables, quan havíem estat, doncs, entre els tres primers del món en tema de desenvolupament d'aquestes tecnologies. Això és realment preocupant en un país que no té recursos energètics si no són aquests, els renovables. Per tant, són coses que ens generen moltes preguntes i que s'han acabat de manifestar especialment quan hi ha hagut, doncs, una
un atac frontal contra el, sembla ser el pitjor enemic, l'enemic número 1 que hi pot haver en temes energètics a Espanya, que seria la possibilitat de l'autoconsum. No? El fet que a la pràctica s'hagi prohibit aquesta modalitat, que no té cap cost per la societat ni per l'administració pública, perquè es fa sense primes de cap mena ni suport, que s'hagi prohibit a la pràctica, que s'hagi imposat multes astronòmiques, que fins i tot es permeti l'entrada sense cap ordre judicial en un domicili privat per investigar si estàs fent un autoconsum. Aquest tipus d'extrems realment exagerats, calen respostes, no? No sabem com hem arribat aquí, i aquesta jornada evidentment no probablement no acabarà de complir perfectament, però sí que hi ha les persones que poden realment aportar informació de primera mà, perquè són persones que han estat en les administracions públiques, en els que han gestionat durant bastants anys bona part del que ha passat en temes d'energia en general i energia elèctrica en especial, en l'àrea de la regulació, en l'àrea també de la planificació energètica, i per tant moltes d'aquestes preguntes poden tenir una primera resposta. També, també hi ha la presència d'una representant de la plataforma per un nou model energètic, perquè realment després de tot el que està passant cal aportar un canvi de model energètic, és imprescindible si volem sortir-nos de l'atzucac en què estem posats, i per tant és una nova llum sobre aquesta foscor amb la que ens estem submergint, per buscar unes alternatives que realment siguin democràtiques i que permetin realment la democratització de l'energia, que fins ara ha estat ocupada per una mena de dictadura energètica. I bé, com que no tindrem massa més temps, després passem directament a les aportacions que es faran als ponents d'avui, i començarà, com dèiem, la Maite Costa. Bona tarda, moltes gràcies. Vull agrair a l'Ateneu aquesta històrica insigne institució de la nostra ciutat i als organitzadors d'aquesta sessió, el meu amic Josep Maria Carreras, de forma molt especial, que la seva activitat i activisme en el debat i divulgació del coneixement es materialitza, entre altres coses, en aquesta trobada que tenim avui. A veure, a la introducció s'ha dit que les presentacions, que aquest és un sector fos, no és que sigui fos, bueno, quan no hi ha llum no és fos, és que és un sector d'una gran complexitat tècnica, que es fa difícil transmetre de forma divulgativa les característiques que es determinen el seu funcionament des d'un punt de vista físic i a la vegada el seu funcionament des d'un punt de vista econòmic. No hi ha cap sector econòmic que tingui la complexitat, per a aquells que som economistes i que expliquem economia industrial, que tingui la complexitat que té el sector energètic. Perquè una de les primeres qüestions que es plantegen és que aquest és un sector que, diguem, compra i ven els agents que estan en aquesta part de l'activitat, algo que no es pot emmagatzemar. És a dir, l'electricitat no és susceptible de ser emmagatzemada. I per tant, això crea tota una sèrie de dificultats des del punt de vista físic, perquè tinguem la garantia de subministrament, i des del punt de vista econòmic, podria dir que quasi amb el permís dels físics i els enginyers, quasi més. I aquesta no és les dues complexitats úniques del sector, sinó que com és un sector que una part funciona amb criteris de mercat
i l'altra part del sector funciona en criteris regulats, està sotmès a un desplegament jurídic normatiu que tampoc té precedents a cap activitat econòmica regulada de la nostra economia. Per tant, és d'una gran dificultat. És un sector que, per entendre'l, com funciona, requereix travessar moltes barreres i molts aprenentatges. Dic que quan es parlava del dèficit, i jo que el tenia el millor que explicar als mitjans de comunicació, es fa molt difícil de fer entendre com funciona això del dèficit. No crec que avui me n'en surti d'explicar com funciona això del dèficit. Ho intentaré d'una forma molt pedagògica per arribar a dir algunes qüestions que crec que són certes, i jo no parlaré ni d'una energia democràtica ni d'una energia autoritària. Jo parlaré simplement de la garantia de subministrament i dels costos econòmics que té aquest model. Llavors, per què? Diverses preguntes que ens podem plantejar. Per què una nova, suposo, subratllo la paraula nova, perquè això vol dir que hi ha hagut moltes abans, una nova reforma del sector elèctric. És el sector elèctric un sector massa regulat? Perquè tot el dia estem sentint, no?, acords de l'administració sobre el sector. Per què aquest sector hi ha algunes activitats que tenen preus i altres activitats que tenen tarifes? El preu és el que vostès i jo ens posem d'acord si vostès volen vendre un moble de casa seva i jo vull comprar. És un acord entre oferents i demanants. És un acord de mercat. En canvi, si aquest moble jo el compro i ni vostè ni jo posem el preu, sinó que el posa algú de fora, això és una tarifa. Per què hi ha preus i per què hi ha tarifes? I què hi ha dins de les tarifes? Què és el que tracta d'integrar el cost d'una tarifa? Quins efectes té tota aquesta intervenció pública o aquesta regulació sobre els preus finals de l'energia? Ho podem pagar? El sector industrial, i si vostès tenen petits comerços o simplement són consumidors, estaran dient, i amb raó, que el preu de l'electricitat està pujant molt. És cert. Però per què està pujant molt? Per què el preu final de l'energia a aquest país és, amb l'excepció de dos països insulars que tenen, com molt bé sap el Jaume, unes característiques distintes per garantir el subministrament, no? Perquè dos sistemes insulars són els únics que se situen per sobre Europa del preu de l'energia. Totes aquestes qüestions, que semblen qüestions que poden ser voladís, són d'una enorme complexitat. I ja dic des d'ara que segur que avui no ens posarem d'acord. Això que no es veu, tampoc pretenc que es vegi. Però què vol traduir als ulls dels que estan aquí? Que hi ha molta lletra i de sota hi ha una lletra de color vermell i una lletra de color negre. Bé, la lletra de color vermell ve a dir que hi ha una llei o un real decret. I la lletra de color negre ve a dir el que passa amb aquesta llei. I mirin el que tenim l'any 2005, d'un-hi-do, però que ara no ens en veiem prou passat excessivament. L'any 2006, d'un-hi-do. L'any 2007, si em permeten, faré una salvetat d'aquesta columna més llarga, i és que vam fer una transposició que teníem pendent des de feia 4 anys. De l'any 2003 es van aprovar unes directives europees sobre energia i l'any 2007 ens vam despertar i vam decidir que s'aprovessin. Bueno, això seria una excepció per poder interpretar
quan regulat està el sector. És a dir, no cal alarmar-se a l'any 2007 perquè sigui més llarg que els altres anys. Però ja a partir del 2007, imagini's, aquí perquè hi havia un canvi parlamentari, un canvi de legislatura, però a l'any 2008 ja, i jo ho puc explicar en primera persona, ja va haver un daltabaix molt important amb algunes qüestions retributives. A l'any 2009 van continuar, a l'any 2010 va ser increïble. El 2011, aquí no hi posant les ordres, va ser un any que van haver més ordres i resolucions i no tant real decrets i lleis, i real decrets i reals decrets lleis, i el 2012 més 2013 ja ens podem acabar perdent. Per tant, és un sector en el que l'administració té una animositat tremenda en utilitzar el boletí oficial de l'Estat. És una frivolitat? No, no és una frivolitat en aquest cas. És un encert? No sempre. Qual és la causa? Doncs mira, diverses. Primer, el desconeixement del sector, perquè no tothom que firma el BOE sap de què va el sector. Segon, el gran conflicte d'interessos que hi ha en aquest sector, i de difícil encaix. I tercer, perquè és un sector que per garantir el subministrament requereix molta regulació. Per tant, hi ha molta regulació, i aquesta regulació que es dispara a partir de l'any 2008, què intenta fer? Bàsicament, al meu punt de vista, a partir de l'any 2008 s'intenta reduir costos, amb més o menys encert, però reduir costos. Jo crec que l'any 2007 es van fixar uns objectius de la mà de les directives i del 661, del Real Decret. Tanmateix, jo passat els anys també soc crítica de com es van fer els càlculs al Real Decret 661, però sempre s'ha intentat tot això que tenim a partir del 2008. No és una aposta, jo entenc, per un disseny d'un model energètic estable des del punt de vista financer, de llarg de recorregut i sostenible, sinó és un intent d'evitar un problema que s'ha creat amb la regulació anterior. I això és el resultat. Dèiem a l'inici que el problema que és més conegut, perquè és molt greu, és el del dèficit tarifari. Hi ha moltes interpretacions, totes susceptibles de ser vàlides, totes susceptibles de ser falses, sobre quines són les causes d'aquest dèficit. Aquest dèficit pot suposar, donat que no hi ha més recursos, que tenim que canviar el disseny del model energètic que queda diguem, vinculat als objectius de la Comissió Europea 20-20-20-20, que no sé si és 20% de renovable sobre energia primària, un 20% de millora en eficiència energètica i un 20% de reducció de gasos d'efecte hivernacle. Vol dir que això et costa diners, no és gratuït, res és gratuït. N'hi ha una web molt bona que recomano, que fan uns col·legues de Madrid, que es diuen FEDEA, que es titula Nada és gratis. Recomano llegir-la. Llavors, vol dir que això haurem de renunciar a alguna cosa, hem de renunciar als objectius de 2020, o potser hem de pensar en trobar sistemes de finançament alternatius. Bé, per entendre una mica això, molt ràpidament els explicaré com funciona el sector i com es determinen els costos. Bé, el sector és un sector que participen, com a qualsevol, productors i compradors. Però l'únic que no és igual que qualsevol és que els productors tenen unes tecnologies molt diferents. És cert que ja vostès poden produir un cotxe a l'estil del cotxe Minerva, que és manualment, o com ho fa la Toyota, que és en cadena. Són tecnologies diferents, sí, i costes diferents, sí, però no és tan diferent, si m'apuren,
com són el conjunt de tecnologies que ens permeten tenir energia. A més d'això, que seria una característica, però no la més important en relació a altres sectors, aquí necessitem unes línies físiques que existeixin. L'electricitat no pot passar més que per línies físiques, que es diuen línies de transmissió o línies de transport, quan és alta tensió, que és baixa, quan és mitja tensió, baixa a la línia de distribució, a la xarxa de distribució. I això són activitats que es diuen monopolis naturals, perquè no podem establir competència de manera que aquí passi una xarxa i aquí passi una altra xarxa. De la mateixa manera que no podem tenir una via del tren al costat d'una altra via del tren amb el mateix itinerari. Són monopolis naturals. I com no hi ha criteris possibles de competència, hi ha una retribució fixa. Ahir hi ha tarifes. Hi ha altres agents que intervenen en tot aquest entramat, que són els comercialitzadors. Aquests són els compradors. Els compradors compren als productors aquesta energia i s'ho venen als comercialitzadors. Però això no ho poden comprar així com així, perquè no es pot anar com a les fàbriques d'automòbils i dir 8 anys d'aquests. No. Sinó que el dia abans de la generació que s'aboca al sistema es fixen els preus. Això no vull seguir més enllà perquè només és per dir-los que és prou complicat, amb una demanda estimada del que serà el dia següent. Bé, i es fixa un preu. Per tant, la part aquesta, la relació entre productors i comercialitzadors, és un preu que és el preu majorista. És un mercat a l'engròs. I després nosaltres estem aquí, al requadre dels consumidors. I a nosaltres ens venen els comercialitzadors. Però ens venen l'energia només amb el preu que han pagat amb el gros, és un percentatge de guany, com per pagar qualsevol comercialitzador? No. D'entrada, els transportistes i els distribuïdors són actors d'aquesta pel·lícula. Per tant, nosaltres tenim energia perquè n'hi ha línies de transmissió. Per tant, igual que paguem quan anem per una autopista, paguem per l'electricitat que ens arriba a través d'aquestes línies de transmissió i de distribució. Però són aquestes les úniques coses que sumen al preu del mercat majorista i que paguem el nostre rebut? No, n'hi ha més coses. Però els altres conceptes són els que expliquen diferències entre els nostres preus i el reste d'Europa, o són aquest mercat a l'engròs? No, el mercat a l'engròs, no vull aquí marejar, més diu que una cosa, aquí l'únic país que és més car a l'engròs és Itàlia. No té nuclears, però la nuclear entra a preu variable molt baix. Més car, he dit més barat, més car. I el que és més barat és Nord Pool. Aquest període que ven, especialment Nord Pool, són els països del nord d'Europa. Aquest període que veiem és especialment baix perquè ha hagut molta aigua. Cert que l'entrada de les renovables pot baixar, un argument que hi ha, baixa, ens ajuda a tenir aquest preu més baix al mercat majorista. Però aquesta situació de convergència als preus majoristes de l'energia a Espanya no es produeix, aquesta convergència, als preus al consumidor, siguin domèstics o siguin industrials. Aquí veiem que Espanya, doncs clar, justament a més per un tema de la caiguda dels ingressos, que ha fet que augmentin els costos que van al preu final de l'electricitat, Espanya, que és aquest to blau fos, especialment a partir del 2010, doncs hagi tingut increments elevats. Igualment els consumidors industrials. Quina és la raó d'aquest diferencial? I aquí a l'esquerra de la pantalla tenim aquest preu de l'engròs que he dit abans, i a la dreta de la pantalla tenim el preu minorista. El problema deu estar aquí al mig.
el cos aquest que li diem el cos d'accés, que està configurat per les tarifes regulades de la transmissió i de la distribució més altres conceptes. Qui són aquests altres conceptes? Bueno, doncs la gestió comercial que fan els propis distribuïdors, òrgans reguladors i, fixen, apareix una cosa que és un dèficit d'anys anteriors. Esclar, és que com hi ha un problema de que els ingressos que s'obtenen de tot el sistema no acaben cobrint tots aquests costos, això fa com si tinguéssim tots una hipoteca i que la tinguéssim que pagar en 20 anys. O sigui, hem comprat una quantitat, un volum de megavatis que no hem pagat i no hem pagat i per tant tenim tots un deute. Qui tots vol dir els consumidors, front a qui? Front al sistema elèctric. I per tant, cada vegada és més important. Després apareixen aquí unes paraules que diuen primes al règim especial. Bé, aquests són els incentius que es donen a unes energies que per raons tecnològiques no estan en condicions de competir en condicions de mercat perquè la seva curva d'aprenentatge fins que aquella tecnologia estigui madura té que ser coberta amb instruments que permetin reduir o resoldre aquest diferencial entre el preu de mercat i el cost d'aquella energia tecnològicament encara no madura, que és més alt que el de les tecnologies madures. Bé, el cas és que aquest seria el gràfic dels diferents components dels costos. Veiem que en marrón està la distribució, que ocupa una part important. En verd, que és a partir del 2007 fonamentalment, estan les primes de les renovables. I en blau, aquí aquest blau, un blau una mica safata, que podríem dir, és el dèficit, és a dir, és el que paguem de la hipoteca, per entendre'ns. Clar, aquest tema ho hem de resoldre, perquè no és un tema que es pugui aguantar. Anar tenint sempre, imaginin que una casa n'hi ha sempre més despeses que ingressos i que anem al banc i em renova la pòlissa, sisplau, i aquesta pòlissa al final acaba sent pues, el 3,57 del producte interior brut. Aquest és tot el deute, és el deute generat, no el deute viu. El deute viu són 11.000 milions menys perquè diguem aquest ja l'hem tornat, és aquella part de la hipoteca que ja hem tornat. I ens queden, per tant, entorn entre 26 i 27 mil, que no és algo menys llavors del PIB. Però el cas és que això d'anar tenint moltes despeses i pocs ingressos ens ha portat a que el 3,57 del producte interior brut de l'any 2013 fos un deute generat per al sistema elèctric. I encara que ho hagin pagat, a efectes de detracció de renda, és el mateix. Aquí en columnes, amb el gràfic de barres, veuran com han estat aquests desequilibris anualment. Això, i ara em permetran anar-hi endarrere, ha creat, legítimament, ha creat una gran inquietud entre tots els que han tingut que assumir la responsabilitat de la decisió de com resoldre aquest problema. Si veuen les columnes de normatives, quasi s'identifiquen amb els augments aquells que veien dels costos, perquè anava intentant buscar una solució. La solució no s'hi ha trobat, perquè el que jo li puc dir que fins al 2013, o fins al 2012, totes les mesures d'ajust, no, per més voluntat que es posava que el Real Decret Llei de 2009, el dèficit no superarà tal any tal quantitat. No superarà tal any, mai es va complir. Mai es va complir, perquè els mecanismes que provoquen, que generin aquestes despeses, no s'han revisat mai.
I per tant, el problema és estar per resoldre. Si a més tenim en compte que tot aquest procés s'ha produït en un moment de davallada de l'economia, no és aliena la situació econòmica del país a aquest dèficit tan elevat, perquè la caiguda de la demanda elèctrica, que estem, ho mirava aquesta tarda, al nivell del 2006, a nivell de demanda elèctrica, aquesta davallada també ha influït per un procés que es fa, diguem, que no ve al cas ara entrar en el detall, també, perquè quan més barat és el preu de l'electricitat, més puja el preu del retall, el qual resulta bastant complicat de transmetre quines són les causes, però el resultat final és que la situació econòmica ha influït també molt a la caiguda dels ingressos i, per tant, al volum del dèficit. I obeint el mandat dels organitzadors, comentaré aquest paquet de reformes que realment és molt voluminós i que provoca més d'una, de dos i de deu reaccions crítiques. D'entrada diré que aquestes mides, aquestes mesures que s'han pres, repeteixen d'una forma, si volen, més radical que no més efectiva, el perfil de les mesures anteriors, des del 2008, que és a dir, reduir costos, sigui com sigui, reduir costos, sigui com sigui. I a tothom li ha tocat amb això de la reducció de costos. El Real Decret Llei, tenim tres grans, diguem, paquets, podríem començar amb el gener del 2012, però anem a fer el que es diu la reforma d'ara. Tenim el Real Decret 9-2013, el que sembla que sortirà, avui han posat una nova esmena a l'anteprojecte de llei de reforma del sector elèctric, que afecta els consells dels dos TCOs, i després una quantitat de propostes normatives, algunes aprovades ja i altres en desenvolupament. Bé, aquest Real Decret, què intenta? Bueno, quan parla de nou règim jurídic, que s'habilita el govern, un nou règim jurídic perquè les instal·lacions de renovables puguin ser submeses a una revisió d'ingressos, en realitat, malgrat el que es diu a l'exposició de motius, és una forma de buscar una reducció d'ingressos, d'ingressos per renovables, de costos per al sistema des de la perspectiva de la regulació. Es redueix també la retribució d'aquests dos que he dit que tenien dues activitats que tenien tarifa, que és el transport i la distribució, més gros el tall a la distribució que el transport. Jo crec que aquí també hi ha un tema discutible amb aquesta decisió. I bueno, s'apliquen una sèrie de mesures per a la titulització del deute pendent. I hi ha una sèrie de mesures en desenvolupament, algunes ja aprovades, com és el canvi, he dit, del transport, de la retribució del transport, com he dit, el canvi de la retribució de l'energia elèctrica, el de les energies renovables i després algunes qüestions tècniques que poden ser interessants, si volen, alguns que ho comenti, unes que es podrà produir un procés d'hibernació als cicles combinats i després està aquesta discutida mesura sobre l'autoconsum, que es fa pagar peatge encara que consumeixis la teva generació. L'argument que es dona, que és un argument també discutible, és que és com una mena de pagament de disponibilitat d'accés, no? Per quan la generació pròpia no permet cobrir la demanda d'autoconsum.
hi ha tota una sèrie de mesures que acompanyen aquestes que he assenyalat respecte a l'utilització de combustibles, que encareix en algunes energies renovables que utilitzen gas per al seu procés de combustió, doncs és especialment perjudicial. I en resum, sense entrar en els detalls de cada una d'aquestes normes, que seria molt farragós i no tindria de més cap interès, el que resum una mica tot aquest, aquesta llarguíssima relació de noves normes, és que no es vol generar un cost que no tingui un ingrés, s'acaba un mecanisme per resoldre el problema financer comptable amb les empreses generadores que generava el dèficit i per tant es deixa de titulitzar, que volia dir que s'incorporava al mercat com un actiu financer, i s'arriben una sèrie de criteris respecte al dèficit màxim. I després s'incorpora per primer cop una mena de crèdit que fa el pressupost al sistema, el que es considera l'aval dels 4.000 milions per evitar que hi hagi dèficit el 2012, i després un cost afegit que pagàvem tots i paguem, encara pagarem a la nostra factura, que és el cost del subministrament d'electricitat a les Illes Balears i a Canàries, que és més car i que ho pagàvem entre tots els espanyols, la meitat hi anirà al pressupost. Bé, hi ha noves expectatives de reducció de les retribucions de la distribució i del transport, es redueixen també els pagaments per capacitat, que són els pagaments per estar disponibles als cicles combinats, i finalment es canvia la retribució al règim especial. Quin és l'assumpte fonamental? L'assumpte fonamental, encara que el Jaume Margarit segur que ho explica infinitament molt millor que jo, que espera en aquest tema, el canvi és que aquells criteris retributius especificats amb les normes aprovades canvien, i el canvi fonamental és que ja no s'utilitzarà l'IPC per a l'actualització, sinó l'IPC subjacent. Què vol dir l'IPC subjacent? Pues excluint el cost de l'energia, que és energia importada, el que afecta a ens aplica aquí. A més, de cara a les properes, tot el que seran els propers càlculs de retribució, es refereixen a la rentabilitat que dona el bonus de l'Estat a 10 anys, més 300 punts bàsics. És un esquema revisable, aquesta és una novetat, és un esquema revisable cada 6 anys. Després, des de ja fa, jo diria, 6 o 7 mesos, es va impedir que el règim especial anés a mercat més prima, i ja va a tarifa, com va la fotovoltaica des del 2009. Això què vol dir? Això es va fer des del desconeixement aquest, que jo crec que moltes vegades es fan les decisions normatives, creien que es anava a estalviar, de treure la prima com a solució de mercat, sobretot l'eòlica, recorria molt al mercat més la prima, com un cap, com un sostre, que amb un sostre i un mínim, tens només una quantitat que reps i que va, òbviament, augmentant quan més va baixant el preu del mercat. Tot això ha suposat una reducció substancial
A més, també amb una normativa anterior es va reduir també el nombre d'hores i es va acotar el nombre d'hores que podien les renovables evacuar. El resum de tota aquesta normativa és que hi ha unes retribucions reglades per la nova normativa inferior a les retribucions esperades segons l'anterior normativa. I subratllo la paraula esperades. Perquè vol dir que el canvi de l'actual reglamentació suposa que el període de vida encara per amortitzar de la inversió feta i, per tant, de la retribució que s'ha de rebre és la que canvia, encara que hi ha interpretacions normatives àmplies, no la retribució ja rebuda. Això ha tingut una discussió jurídica molt gran per saber el que es diu en dret administratiu, si és reciprocitat pròpia o reciprocitat impròpia. La reciprocitat pròpia va contra dret, és il·legal, i la reciprocitat impròpia és acorde a derecho. Qual és la reciprocitat impròpia? Retroactivitat impròpia, gràcies. Retroactivitat impròpia és aquella que afecta la norma a la rentabilitat esperada, malgrat que aquesta rentabilitat estigués assegurada per una norma anterior. El Tribunal Suprem, en les seves sentències, considera que la retroactivitat impròpia és acord de derecho. Perquè ens entenguem, si a vostè el contracta una empresa o guanya una oposició de lletrat de la Generalitat i li prometen un sou de 3 i ho signa, hi ha una retallada de salaris i passa a cobrar 2, això és retroactivitat impròpia. Ho pot fer un govern. Però no li pot fer tornar el que ha cobrat, que seria retroactivitat impròpia. De totes maneres, en el que respecta a aquesta qüestió, hi ha molta discussió. Molta discussió. Quin és el resultat d'aquesta... Quin és el resultat, i en els 2 minuts que en queden, quin és el resultat d'aquest canvi a la retribució de les renovables? Òbviament que hi ha moltes empreses que tanquen, petites empreses. Segon, que aquelles que no tenen recursos propis per finançar el projecte difícilment no ho podran assolir perquè es fa ja més complicat estar apalancat. Per què passa això? Jo també crec, si em permeten, que es van fixar unes retribucions a l'any 2007 excessivament atractives des del punt de vista de la competència dels actius financers als mercats financers internacionals. Però es va produir un canvi radical al sector. El sector energètic va permetre, amb la nova normativa i les noves renovables, reduir l'escala, la dimensió de l'empresa per poder ser generador. Ja en el passat el cicle combinat ho havia aconseguit respecte a anteriors tecnologies. El cert és, especialment a la fotovoltaica, que no cal ser un incumbent, una gran empresa, per poder ser generadora. I això dona una escala de producció i una escala d'eficiència. I davant de retribucions esperades molt elevades,
hi ha, es van produir apalancaments del 100 i del 120%. I això, evidentment, un canvi a la retribució esperada conforme es van fer aquestes diligències financeres, ha fet impossible la continuació d'aquests projectes, perquè el deute és major, és més gran que els ingressos que proporciona aquesta activitat. I en segon lloc, gran canvi, a més de l'entrada de nous empresaris petits, que no hi havia hagut mai, que és cert que això ha provocat una molt més gran competència al mercat majorista. Això no es discuteix mai, no discuteix ningú. Però la fotografia financera de l'equilibri financer és aquesta. I després una segona. Es va produir en un moment en què el mercat, aquesta normativa retributiva de la inversió en renovables, especialment va ser el cas de la fotovoltaica, la més atractiva en termes de retorn, no? De la inversió, perquè eren inversions petites, perquè amb l'eòlica ja requereix inversions més grans i un coneixement de la gestió una mica més complexa. Llavors va provocar, això va aparèixer quan ja els mercats financers internacionals començaven a donar símptomes d'esgotament i d'una greu crisi econòmica. De tal manera que aquest mercat o aquesta activitat o aquests projectes van atraure capitals de naturalesa especulativa. Perquè, i tu estaves a l'IDAE, es va programar, que ho recordava o apuntava abans per aquí, 300 megawatts i ens vam trobar amb 2.400 o així. Això en un any. Jo me'n recordo que el meu director d'energia elèctrica em venia cada dia i diu: «Esto no sé dónde va a llegar. Esto no sé dónde va a llegar». Dia a dia. Perquè es va convertir en un mercat d'actius financers. Va haver una sobreinversió. Però no per necessitat del sector, sinó perquè era molt interessant. Jo me'n recordo haver rebut cartes legítimes, però que posen en evidència l'error de la normativa, de pensionistes que em deien que a la seva sucursal bancària li havien dit que posessin els diners en un grup d'inversors de les mateixes característiques que ells, que traguessin els fons de pensions i que invertissin en fotovoltaiques. I llavors, quan es va aplicar la primera norma reductora, la del 2008, clar, ja va ser el desideràtum. I jo recordo haver rebut cartes que diuen: «Vostè m'ha tret la pensió». No, no, escolti'm, és que aquí ha passat algú, que qui ha donat aquests interessos ha provocat una revolució al mercat financer mundial. I no les dic cap broma mundial, però jo he tingut assentat al meu despatx els grans inversors de renovables d'Estats Units, amb el suport, si m'ho vull detallar, de les més altes representacions de les administracions corresponents d'aquells països. Clar, això li ha fet molt mal a les renovables. Jo el que crec és, per acabar, és que aquesta atracció que va provocar per raons d'interès financer el capital internacional i local, alguna activitat en particular, alguna tecnologia de renovables, ha perjudicat. I ha perjudicat perquè ha creat un problema de 37.000 milions d'euros i un problema que ara la gent que va entrar i que honestament porta bé la seva gestió de la planta i que són bons professionals, s'hi troben en les repercussions dels costos financers que s'ha generat amb aquest sistema. El problema s'ha arreglat? No. El problema el tenim, el que s'ha fet és el mateix que s'ha fet per al reste de l'economia espanyola, és a dir, tots hem perdut rendes i clar, el sector també ha perdut rendes.
Jo no sóc gens optimista perquè jo m'he estat llegint durant 7 anys propostes d'enmienda de que no n'hi hauria dèficit i cada any se tenia que aplicar una altra norma per desfer l'anterior. No acabo de creure que això sigui la solució. Seguim, doncs. Si queda temps, sí. Seria bo. Sí, sí. Si podem parlar, així s'acabarà abans. Mirarem d'abreviar. En tot cas, com bé ha dit la doctora Costa, és un tema complicat, complex i que és difícil de, per qui no hi està posat, doncs, poder seguir totes les implicacions de totes les decisions i de tots els elements que tenen que veure amb aquest tema. En aquest sentit, bé, jo crec que hem tingut una exposició molt clara, molt pedagògica i felicito la doctora Costa perquè és un tema realment esquerp aquest i jo crec que s'han entès moltes coses, tot i bé que algunes evidentment han quedat en el tinter perquè és molt complex i no hi ha prou temps. Jo només, a part de la meva presentació i tenint en compte una mica el que es diu i també perquè bé, jo crec que val la pena començar a reflexionar una mica sobre el que es va dient, certament per mi el sector elèctric és un sector diferent, tal com ja ha dit la doctora Costa, i jo si m'atreveria a afegir un aspecte diferent i que és la importància estratègica o el concepte servei públic que té l'electricitat per tots nosaltres. No? Abans amb el cas del cotxe que explicaves, doncs mira, sense cotxe podríem anar tirant de servei públic, i altres, però sense electricitat avui en dia no sé què faríem, no? Sense internet, sense ordinadors, sense... Llavors jo crec que això també és una part molt important que el fa diferent i que per tant políticament és molt complexa de vendre a la gent, als electors, que l'electricitat ha de pujar. És una cosa que està totalment a la base de la nostra cultura, quasi bé diria avui en dia. No? Llavors jo crec que al final, i això és una cosa que correspon als polítics, jo com a tècnic diguem-ne no puc opinar sobre quin és el preu que pot aguantar o no un ciutadà o una empresa per fer aquesta activitat o per desenvolupar-se, no ho sé, no? Però hi ha un límit que es diu, mira, no podem passar d'aquí. I evidentment es pot mirar comparativament amb altres països o no. Jo crec que quan es compara amb altres països s'hauria de comparar millor, perquè s'està comparant amb impostos inclosos i com sabem molts, doncs molts dels costos del sistema elèctric en altres països estan en forma d'impost, no en forma de règim especial. No? Per tant, a vegades no es fan les comparacions bé. Però bé, aquest efecte jo crec que és important i l'hem de tenir en compte. Quan no es pot pujar l'electricitat, no es pot pujar res dels seus components o el conjunt dels seus components. I en aquest conjunt dels seus components hi ha dues potes. El mercat, com havia explicat la doctora Costa, i la part regulada. Jo crec que no podem dir o no es pot dir que el mercat, malgrat ser un mercat que pugui funcionar eficientment comparativament amb altres mercats, no té res a veure amb la generació del dèficit, perquè quan es decideix l'electricitat no pot passar de 100. Doncs si són 60, 40 de mercat, 60 de regulat, això és el que fa el 100. No? Si tu augmentes els costos a 70, per exemple, de regulats, doncs hauries de passar d'aquest 100, però també t'hauries de plantejar si el mercat és eficient. I això és una cosa que aquesta reforma no planteja, no està plantejant i entenem nosaltres que s'hauria de fer. I estic d'acord també amb la doctora Costa de que les reformes últimes s'han fet per reduir els costos sigui com sigui i tant sigui com sigui dic jo que sense mirar d'on venen o sense mirar per què amb prou detall i després intentaré argumentar-ho una mica més. Sí, el resultat estic d'acord, el sector probablement desapareixerà. El que no estic massa d'acord amb assimilar el dèficit a les energies renovables i molt menys només a la fotovoltaica. O sigui, el sector està d'acord, el propi sector fotovoltaic està d'acord en que el que va passar l'any 2008 millor que no hagués passat,
perquè va ser un boom que ni tan sols el teixit empresarial espanyol va poder aprofitar. I això és un fet reconegut, conegut, i a partir d'aquí no cal insistir-hi. No? Jo tampoc també discrepo una mica respecte de l'origen d'aquell boom. Evidentment hi va haver un interès de rentabilitat, que si no no hagués passat, però els preus, diguéssim, les tarifes que hi havia el 661, el famós Real Decret 661 de 2007, era que per la fotovoltaica doncs eren inferiors que les d'altres països i en l'ordre que estaven tots els països que volien promoure la fotovoltaica aquells anys. El que ha passat és que la regulació és lenta i no ha pogut seguir la baixada sobtada de costos que ha tingut aquesta tecnologia, i per això es va crear diguéssim un interès financer possiblement exagerat, no? Però no, perquè crec jo, la regulació deixava ben clar que es havien de fer 400 megawatts. Passa que la regulació l'ha d'aplicar algú. I si no s'aplica, doncs hi ha fallos. I ho deixo aquí. Per anar ràpid, APA, jo represento una associació d'empreses d'energies renovables. Ens vam fundar a Barcelona fa 26 anys i representem totes les tecnologies, gairebé totes les tecnologies renovables. Som l'única associació que representa diferents tecnologies renovables i per tant entenem que nosaltres, o el nostre objectiu és aportar la visió del conjunt del sector i no només d'una particularitat, sense oblidar evidentment les singularitats de cada una d'elles. Evidentment estem introduïts a totes les associacions europees, etc. Bé, primera dada una mica informativa, no? Quina és la potència instal·lada, el context energètic de l'electricitat a Espanya. Aquí veuen una mica el repartiment de potència instal·lada per tecnologies. A Espanya hi ha uns 107 gigawatts, 107.000 megawatts de potència elèctrica instal·lada en aquest moment. El 45,6% d'aquesta potència és renovable i tinguin en compte, quan es parla renovable, qüestió de llenguatge, per exemple, les grans preses, la que es diu gran hidràulica de règim ordinari, és renovable perquè parteix de l'aigua, de la caiguda de l'aigua, però molt del que estem parlant sempre ens referim al règim especial, que és un règim de promoció de determinades renovables en el qual no s'inclouen aquestes grans hidràuliques, no? Més per deixar-ho clar. L'únic comentari que vull fer aquí és que tenim 107 gigawatts, però la punta màxima de demanda a Espanya és de l'ordre de 43 gigawatts. D'acord? Una mica per il·lustrar que Espanya, diguéssim, té una sobredotació, diguem-ne, de potència elèctrica en aquests moments. No en la relació que surten d'aquests dos números, perquè hi ha molta potència que no es ferma, llavors no és útil per assegurar la cobertura de la punta, però sí que es parla d'aquest índex de cobertura, que és de la potència que tens en punta respecte a la punta, que ha de ser, es recomana, d'un 1,1. Si tens una punta de 43 gigawatts, doncs tenir-ne 47 com a mínim, doncs nosaltres tenim un índex de cobertura de l'ordre de 1,4. I anem per sobre també, però no de l'ordre de 2 o com pugui sortir d'aquests números. Altra dada també genèrica, la participació de les renovables en la demanda d'energia primària de l'any 2012 va ser del 12,2%. Aquí vull recordar que l'objectiu que tenia la llei del sector elèctric i els plans d'energies renovables eren que fos el 12,1% a l'any 2010, o sigui, davant de certes veus que diuen que ens hem passat amb renovables i que tal, doncs tot just hem cobert l'any 2012 els objectius que ens havíem plantejat a l'any 2010, tot i havent-hi hagut la reducció de demanda que hi ha hagut, que això ajuda a que el percentatge augmenti. No? I bueno, l'energia final és més complexa perquè dintre de l'electricitat hi ha els dos components, tant renovables com no, però una mica la idea és que aquest 12,2 que va una mica amb la línia. Però no es pot oblidar també en el tema ja elèctric l'evolució dels últims mesos. Realment la producció renovable és molt elevada per circumstàncies climàtiques, però també amb una senda, amb una tendència de creixement important. Per exemple, el dia 30 de juny d'enguany, les energies renovables van representar aquell dia el 46,9% de tota la producció elèctrica a Espanya. El mes de juny, tot el mes de juny, el 45,2. I el primer semestre de l'any 2013, el 47,8%. Això és molt, en un sentit positiu, però també sense oblidar que això
requereix d'algun encaix o requereix d'un plantejament. És un percentatge molt important. Tenint en compte que aquesta barra blava que es veu aquí a la dreta del 17,9 correspon en bona part a gran hidràulica, el règim ordinari que dèiem abans, no? Grans centrals, no les minis, que són les que el sistema de promoció de renovables protegeix. Val? Però bueno, tot i així, el règim especial, si li afegem la cogeneració, que és d'aquest 13,5%, continua més o menys amb un ordre d'aquest 46-47% de lo que és la producció en el sistema. Bé, nosaltres davant d'aquesta reforma que s'està fent, no sé, aniré a comentar doncs, idees, bàsicament. Pensem com a associació que és una reforma improcedent. En general, intentaré explicar una mica per què. En primer lloc, pensem que és una reforma incoherent. Incoherent perquè no encaixa bé amb les directrius i amb els marcs en el que els sistemes energètics i elèctrics en concret es mouen tant a Europa com a altres llocs. Espanya ha signat la Carta de l'Energia, el propi exposició de motius del Real Decret Llei 9/2013 diu que per haver firmat això Espanya assumeix uns principis i els numera i són foment de renovables, competitivitat econòmica, reducció d'emissions, eficiència energètica, principis que després amb aquesta llei que s'està tramitant ara i amb tot el seu desenvolupament normatiu no apareixen per enlloc. Llavors hi ha una manca de, entenc, de coherència amb el que és el marc amb què ens hem de moure. I no toca alguns principis que pensem molt importants. Penseu que aquesta reforma se'ns està venent i s'està explicant com la reforma del sector elèctric, com fins i tot el ministre, després ho dic, ha dit que no s'haurà de fer mai més cap. Això, bueno, ho ha dit, jo sé, tots sabem que no és veritat, va ser un arrebato dialèctic, no? Però evidentment no pot ser, perquè entre altres coses perquè ni tan sols menciona la paraula medi ambient. Jo vaig fer una búsqueda allà i és que no surt. Medi ambient, com si l'electricitat i el medi ambient no tinguessin res a veure. I tampoc surt cap concepte que per mi és molt important, que és la dependència energètica. El sistema elèctric, la llei del sector elèctric és una part fonamental, jo diria que la principal de lo que és la regulació de l'energia a Espanya. No es pot ignorar la dependència energètica que tenim a Espanya, que és l'ordre del 70%, 75%, depèn de si la nuclear la considerem autòctona o no. Això ha baixat bastant també perquè com que la demanda ha baixat, les renovables van fent, doncs la relació de les renovables respecte al total, que les renovables al fons són les autòctones, a part del carbó que anem consumint encara i una altra cosa, doncs això ha baixat, si no estem al voltant del 80%. Això és tremendo, o sigui, el conjunt de la Unió Europea està al voltant del 50%. I a més, moltes enquestes diuen que la societat espanyola està a favor de les renovables i pensen que això és una qüestió estratègica i de futur i per tant aquesta reforma no té en compte aquestes coses. Intentaré abreviar. És inadequada, a més. Inadequada perquè, entre altres coses, doncs no té visió estratègica. Precisament una reforma del sector elèctric jo crec que hauria de tocar temes, no sé, com abordar aquest encaix, aquest 47% de la generació elèctrica amb renovables o amb règim especial. Com pot ser que això es continuï dient règim especial, tingui un règim molt aliè a lo que és el mercat, si és la meitat de la generació? Vull dir, això s'ha de buscar un futur, s'ha de buscar una sortida, un encaix, sigui de mercat, probablement ha de ser de mercat, no? Però busquem-lo. Aquí senzillament se't diu, bueno, tu cobraràs el mercat i segons com, bueno, molt complicat, et donaré una retribució afegida que tindrà uns límits, bueno, una hiperregulació i no es dona el protagonisme que aquestes tecnologies tindran i estan tenint ja en la regulació. Per exemple, no es planteja en cap manera un nou enfoc del sistema elèctric basat encara en que amb l'estructura, no sé, de més de 100 anys, generació, transport, distribució, consum, no? I al final el consumidor allà baix acaba sent una hipòtesi d'increment de l'IPC, no? I ja està. Llavors no, jo crec que el sector elèctric s'ha d'orientar d'una altra manera i això no es planteja. Potser no era el moment, però només ha sigut una reforma que mira a la comptabilitat del sistema elèctric i per això pensem que no és adequada. Un excés d'intervencionisme, molts registres, el que ja s'ha comentat, la inviabilitat del domicili, doncs queden entredit. Vull dir, aquí podrà venir un inspector de la companyia i trucar-te a casa, cosa que un jutge no pot fer, bueno, que un policia no pot fer, ha d'anar a un jutge, no? Per exemple, això que es puguin canviar les retribucions periòdicament, des d'un punt de vista de la gestió comptable d'un pressupost, pot ser molt interessant. I ostres, si em desvio, ho corregeixo. Però clar, pel senyor inversor
que cada dir, mira, poso els meus estalvis aquí o els meus diners aquí perquè vull tenir un rendiment. Algú invertirà en una cosa que no sap el que cobrarà o que no sap si li canviaran? No sé, jo crec que això és realment tirar per terra tot el que s'havia fet fins ara, que era bàsicament, com que es volen promoure les renovables, que aquest era el principi bàsic que hi havia fins ara, com que es volen promoure, anem a posar les condicions perquè els empresaris, la gent, ho faci. I entre aquestes coses és l'estabilitat i la visibilitat a llarg plaç, perquè estem parlant de retorns d'inversions a llarg termini. Doncs això tampoc es fa. I per mi, jo aquí la Maite suposo que estarà d'acord, doncs amb la nova orientació del regulador, amb moltes dependències, que en lloc de ser independent, cada vegada més independent, com diuen els cànons de lo que és un mercat, no? Com Déu mana, no? Doncs ara no, cada vegada depèn més del propi ministeri. No? Llavors, és com fer-se trampa del solitari, això, no? Vull dir, escolta, doncs bé, tot això és el que s'està fent aquesta reforma, no? I també pensem que es basa tot en un diagnòstic erroni. S'han posat a les renovables a l'ull del problema, s'estan atacant les renovables, ja com bé deia la Maite, des de l'any 2009, sense aconseguir res. Tenim una moratòria de renovables des de l'any 1 de gener del 2012, bueno, 2 de gener. El dèficit continua creixent, tot continua creixent, però continuem, diguem-ne, pensant que atacant això ho solucionarem, i això és un error. I vaja, jo penso també que per culpa d'això no es aconseguirà resoldre el problema del dèficit, no? A més, bé, hi ha altres qüestions, com que les renovables, doncs sí, se les castiga molt, altres no tant, i no és que tingui cap interès en que castigui la cogeneració, però també ens agradaria que algunes de les beneficis que té la cogeneració poguessin tenir les renovables. Jo entenc que la cogeneració aporta coses molt bones al teixit industrial i a l'economia del país, les renovables també. No sé per què s'han de fer aquestes diferències. I a part d'això entenem que hi ha alguns aspectes històrics, com han sigut els costos de transició a la competència i una mica els certs beneficis que han tingut algunes tecnologies, que no s'estan transmetent al preu del mercat, i que en un moment com ara, que el que convé és quadrar els números, això era una oportunitat que es havia de fer i que no s'està fent tampoc amb suficient intensitat. És cert que s'ha posat un impost als residus nuclears, un impost a l'ús de l'aigua, però creiem nosaltres que es podia haver fet d'una manera més intensa sense perjudicar una bona rendibilitat per aquestes inversions. No? Bé, aquesta me la saltaré. També és inadequada, bueno, aniré més ràpid. Hi ha un sesgo, hi ha un biaix, no?, contra les renovables. Per exemple, es preocupa molt la regulació en posar transitoris, per exemple, doncs ara modificarem els pagaments per capacitat, però bé, els que entrin fins l'any 2016 encara podran entrar, no? I encara que els baixi, però els doblo el temps, perquè al final el volum continua sent el mateix. Va, et demano un esforç perquè et pago menys, però t'ho arreglo. Les renovables no. Moratòria, recorte i a tomar viento, no? Pagos per capacitat, és el mateix. Aquí ara sabeu vosaltres que els pagaments per capacitat són uns pagaments que reben bàsicament cicles combinats, però també centrals de carbó i altres centrals tèrmiques, en principi per la seva disponibilitat per ajudar a la gestió de les puntes del sistema. Això és una funció que s'ha de fer i que és correcta. Però resulta que aquests pagaments, que al final representen el 40%, una subvenció del 40% de la inversió, només duren 10 anys. Llavors, clar, què passa? Hi ha cicles que ja tenen 10 anys. Aleshores, bueno, s'han preocupat molt de fer aquesta idea de la hibernació, que vol dir senzillament, bueno, jo interpreto que és pel que serveix, perquè si no, no ho entenc. Una central que no serveix per res i ni funciona, per què l'has de pagar perquè hiberni? No ho entenc, a no ser que hagi de tenir algun ingrés. Jo crec, entenc que aquesta és la idea. Però bé, vaig saltant el peatge de respal de la cogeneració, en fi, no es modifica l'estructura de costos, les subhastes jo crec que és un bon mecanisme de mercat, òbviament, però jo crec que també no es preocupen prou de que les condicions en què una subhasta funciona siguin les adequades. No hi ha, no sé, no hi ha lliure accés d'agents al mercat. Llavors, com vols tu assegurar una competitivitat, encara que el mecanisme sigui eficient, no? Llavors jo crec que totes aquestes coses no van prou bé. A part, pensem que és ineficient en termes econòmics. O sigui, tot i que l'eix motiu de la reforma és econòmic, pensem que és ineficient. Perquè no s'han fet adequadament l'avaluació dels impactes. La mateixa llei, l'informe econòmic que té,
Quan tu fas una llei que vols modificar o establir unes normes, s'ha de fer una avaluació econòmica de què implica això. Doncs bé, jo entenc que per fer una avaluació econòmica s'ha de veure quins costos té això i quins beneficis té, i fer un balanç en tot cas. No? Doncs aquí, en el cas de renovables, que és el que em preocupa a mi, només ens preocupem dels costos. Quants seran les primes? Quants ajuts? Ara, de tots els beneficis econòmics que les renovables aporten al sistema elèctric, i ja no dic també a la societat, que amb una llei això s'hauria de recollir, no se'n parla. I per exemple, aquí es veu un exemple de l'efecte que ha tingut les renovables en el sistema elèctric. Aquestes barres vermelles que veieu és el dèficit de tarifa acumulat. Vale? Aquí hi ha errors de compensació, però bueno, si haguéssim tingut en compte les compensacions arribaríem als 26.000. Això és la generació. La barra verda representa la diferència entre el que les renovables han baixat el preu del pool, perquè clar, oferta-demanda, si tu tens un conjunt de tecnologies que t'oferten molt barat o zero, et desplaça la curva, per tant el punt de tall amb la demanda és inferior. Això, jo no sóc economista, però és bastant visible aquesta idea. Doncs restem aquest estalvi amb les primes que han costat aquestes renovables i veiem què surt. És la barra verda aquesta que es va acumulant. Veieu que fins tot el període aquest 2005-2011, el balanç d'això és que les renovables han estalviat al sistema 7.700 milions d'euros. Estalviat. O sigui, si no hi haguessin hagut renovables, si no hi hagués hagut aquesta baixada del pool, el dèficit probablement hauria sigut 100.000 milions d'euros més alt. També és cert que vull dir, tot i que potser no hauria de fer-ho, que aquesta barra, si veieu des de l'any 2010, comença a fer-se més petita, verda. Això vol dir que des d'aquests anys els estalvis de mercat no compensen les primes. Això vol dir que no podíem seguir així sempre. Això vol dir que s'havia de fer una reforma. Però s'havia de fer una reforma diferent, pensant en el futur i pensant en com encaixar aquestes tecnologies, no com quadrar la caixa a final d'any, no? Que és el que s'ha fet. Bé, aquí es veu el detall una mica d'aquest estalvi en el pool. Penseu que això s'ha fet, és un treball bastant difícil, s'ha fet amb totes les ofertes de tots els generadors a cada hora de tot l'any, durant tots aquests anys, a veure quin preu hagués casat si no haguessin hagut renovables. No? Llavors bueno, surten això, 4.000, 2.000, 3.000, 4.900, 4.800. L'any 2012 ja estem tenint números que aviat treurem el nostre estudi que traiem cada any, és un altre cop d'uns 4.000 milions d'euros d'estalvi. Si amb les mateixes ofertes que han fet els agents, el preu ha sigut un altre. Tampoc es té en compte els 118.000 llocs de treball que aquest sector està aportant. Si fixeu-vos que n'hi ha més d'indirectes que de directes, o sigui, la seva repercussió també sobre l'economia és important. I tampoc, bueno, potser sí, però la seva aportació al PIB, que és de l'ordre de l'1% del conjunt del sector, de 1.000 milions d'euros més o menys. I tampoc, pensem nosaltres, l'efecte de lo que és la balança econòmica d'Espanya. Cada any, a Espanya, l'any 2012, ens hem gastat 45.500 milions d'euros comprant energia a l'exterior. 45.500 milions d'euros. Això, en aquests països que els reben, doncs, són ingressos que serveixen per fer polítiques d'I+D, de socials, d'industrial, el que sigui. Aquí se'n van i prou. Llavors, jo crec que això s'ha de tenir en compte. Potser és més cara una tecnologia, però s'ha de veure el que queda al país. I això no s'ha tingut en compte i no s'està tenint en compte, bueno, ni amb aquesta reforma ni fa molt temps. No? També pensem que és insostenible. Vale, és sostenible perquè en fi, no es corregeixen els motius principals del nostre punt de vista. Pensem que el mercat s'havia de tocar, el mercat té alguna cosa a veure. Jo crec que s'hauria d'acabar també amb aquesta història de que la tarifa elèctrica és la solució a molts dèficits de l'Estat. No? Ho he comentat abans la Maite, la política de costos extrapeninsulars, no? Que les illes doncs, tinguin un preu raonable com tota la península, em sembla molt bé. Però és una política de tipus territorial i per tant aquests costos haurien d'anar possiblement a una altra partida dels pressupostos, no necessàriament a la tarifa elèctrica. En fi, jo crec que aquí s'hi han posat moltes coses i potser no s'haurien de posar aquí. No es tenen en compte les previsions dels experts de geopolítica, vull dir, aquí dius no, hosti, el futur és molt fotut amb energia perquè els preus pujaran, perquè s'acaba, s'encarirà el petroli, tenim el gas indexat al petroli, no sé què.
però en canvi no estem disposats a pagar res per protegir-nos d'això. Pot estar molt bé, però com dius tu, jo tinc, no sé, si tu vols un bon cotxe, doncs el pagues més car, no? No és que sigui un bon argument, no, però dius, bé, plantegem-ho com a mínim, no? Jo no dic que per què ha de ser inclús més barat una cosa que és més bona. No sé, ja fora bo que fos així, però potser no té per què ser així. Bé, compromisos internacionals, el paper de les renovables en el futur, els pensem que s'hauria d'haver fet algo semblant a un pacte d'estat. Vull dir, les polítiques energètiques són a llarg termini, una línia que hi ha dècades de construir-se, no? Una fotovoltaica dècades d'amortitzar-se, no? Doncs, ostres, hi ha d'haver estabilitat, hi ha d'haver acord. No podem fer aquest sembrat de reals decrets, tot i que deuen ser necessaris cada vegada que es fa, perquè a ningú li agrada fer un real decret perquè sí, no? Però hauríem de plantejar-lo d'una altra manera. Possiblement aquesta complexitat de reals decrets ens indica que el sistema no està ben plantejat, perquè si no, no hauria de ser. Una mica així, resumint, no? Incoherent, inadequada, ineficient, insostenible, improcedent. És el que nosaltres com a associació pensem. Aquesta me la salto. I també una cosa que ens fa una mica de mal, bastant de mal, és que s'ha fet una campanya que pensem irresponsable també. Perquè conscients de la dificultat de que aquesta reforma sigui acceptada, doncs no s'ha dubtat en fer una campanya molt ben orquestrada i molt ben preparada perquè això pugui tirar endavant. Les energies renovables són les responsables del dèficit. Això és fals. No vol dir que no tinguin res a veure com qualsevol cost del sistema, però no s'ha obert aquesta caixa de Pandora que és el sistema elèctric, ni s'ha mirat a dins saber quins són els costos. Continuem pensant que els costos per exemple de transport i distribució són els costos que se'ls ha reconegut a les empreses, però no tenim informació sobre quins són els costos que realment han tingut. Llavors, clar, fer una resta d'un ingrés, clar, perquè hi ha una factura, i d'un gasto, que, bueno, que probablement és, però no saps què és, doncs realment et dona dubtes. Les renovables augmenten els costos del sistema elèctric per la construcció d'infraestructures. Bé, això una mica és veritat, però les renovables, bona part dels seus pressupostos són en construir línies, en fer subestacions de transformació, en reforçar línies de determinada companyia que està a 50 quilòmetres, que després una altra també la reforça. O sigui, han gastat molts diners pagant infraestructures. Això no vol dir que no alguna més faci falta perquè és molt més distribuïda i més variable, però no identifiquem l'augment de costos, perquè no sé si us heu fixat amb el gràfic que ha posat la doctora Costa abans de l'evolució dels costos del sistema, hi havia les dues de baix que eren transport i distribució, que malgrat que des de l'any 2008 està baixant la demanda elèctrica, anaven pujant. Llavors, alguna explicació hi haurà, probablement, que, bueno, les decisions anteriors, no? Però jo crec que no s'hauria d'explorar per què passa això, perquè alguns costos, les renovables han crescut de costos, però és que han crescut de producció, almenys, no? Hi ha costos que s'augmenten sense que passi res. O sigui, els cicles combinats, Mandonat també es van doblar els pagos per capacitat, després van tornar a tenir enrere, bueno, fet una sèrie de coses, i les centrals la mateixa, no ha passat res allà. Sí, acabo ara mateix. Si voleu m'ho salto. Un que em fa una mica de gràcia que és això que hi ha que fomentar les energies autòctones. Sí, home, clar, estem d'acord. Però això ho diu el ministre quan parla de carbó, quan parla de les exploracions petrolíferes de Canàries, quan parla del gas. Dic, home, almenys que ho digués també quan parla de renovables, no? Però no ho diu. Bé, jo crec que s'han traspassat algunes línies vermelles, hi ha uns impactes que seran molt durs, s'han aplicat mesures retroactives, només que es feu una petita idea de la, que és molt complex explicar-ho, no? Un senyor que va decidir, per exemple, l'any 2002, fer un parc eòlic, en aquell moment hi havia uns preus de mercat de les màquines, uns costos de la construcció, etc. Hi havia unes primes, va fer els seus números, va dir, vale, jo ho faré això perquè, i a més ho faré bé, perquè compraré una màquina boníssima, compraré un manteniment perfecte perquè estigui això 25 anys funcionant, tot per tenir una bona rendibilitat. Bé, i tenia una rendibilitat probablement superior al 7,5%, perquè havia fet bé les coses, havia invertit més i havia estat gestionant millor. Ara arriba aquesta reforma i li diu, no, ara et diré jo, o sigui l'Estat, el que tu havies d'haver fet l'any 2002,
sigui, el que tu havies d'haver pagat per la màquina, el que tu havies d'esperar a produir, el que tu havien de costar els costos d'operació, t'ho diré jo. Jo he fet els meus càlculs del que tu havies d'haver ingressat i si has ingressat més, t'ho aniré traient després. O sigui, això, més o menys, és el canvi del sistema de retribució a les energies renovables que estan plantejant. Llavors, potser tècnicament, no ho sé, jo crec que sí, tècnicament no és retroactivitat impròpia, no? Però per l'inversor, vinga-li en cuentos. Vull dir, aquí t'han portat a l'hort, no? Estafa, vaja, sí. Doncs això és el que estan fent ara i bueno, com a associació estem intentant parar-ho, però és complicat. Evidentment, s'elimina la competència evitant l'autoconsum, ja en parlarà, m'imagino, la Cote una mica més ara. Es dona incertesa i la imatge de país s'ha anat per l'aigüera. Finalment, què s'hauria d'haver fet? Doncs fer un diagnòstic correcte dels mals del sistema elèctric. Fer una auditoria de costos, saber exactament què costen les coses. No? Fer una reflexió profunda sobre el disseny d'un nou sistema elèctric que respongui millor a les necessitats presents i futures de la nostra societat. Aquesta perspectiva, canvi de perspectiva de la demanda que dic jo. S'ha de partir d'un consens, no pot ser que una cosa tan llarga, tan, tan important, doncs decideixim no sé quins despatxos. No? S'ha de fer una transició, això sempre, o sigui, tots els països, altres països han tingut, s'estan adonant que han de canviar les seves polítiques. Alemanya està tenint dificultats amb la fotovoltaica perquè tenia uns objectius bestials, no? Però no se'ls acudirà mai als alemans prendre mesures retroactives i posar en dubte la seguretat jurídica del país. Vull dir, és que això no s'hi passa pel barret, abans fan una col·lecta i paguen el que s'havia de pagar, però almenys poder sortir al país a exportar ser un país seriós. Això aquí no s'ha tingut en compte. S'ha de fer un balanç complet, això de dir, a veure, tu ets interessant o no, quins costos tens, tant, i beneficis, no m'interessa, home. Això és fer-se trampes al solitari. Hi ha informes molt interessants, ja són molt antics fins i tot, el famós informe Stern, que parla de que econòmicament una aposta per les renovables ara i decidir és molt més interessant que esperar. Doncs això no va passar a l'oblit d'aquest informe. I en final, bueno, jo crec que s'ha de vetllar més clarament per l'interès general. I res més. Buenas tardes, encantada. Disculpad que no hable catalán, me encantaría. Espero que no, que me podáis entender perfectamente. Y bueno, pues encantada de estar aquí con todos vosotros, con todas vosotras. Agradecer a la Asociación SEBA y al Ateneu de Barcelona que haya organizado esta jornada de diálogo y de debate, de información, sin lugar a dudas, y que nos hayáis invitado. De entrada, me gustaría responder a la pregunta del título de la jornada, ¿reforma eléctrica, solución o fraude? Pues yo creo que lo vais a ir viendo a lo largo de la ponencia, dónde estamos posicionados, si nos parece una solución la reforma o no. La memoria que acompañaba al anteproyecto de ley del sector eléctrico, que se está tramitando ahora mismo en el Parlamento, aducía que se había conseguido en el sector eléctrico la sostenibilidad ambiental y la seguridad de suministro, que la única que no estaba realmente conseguida era la sostenibilidad económico-financiera. Ya partiendo de ahí, uno se echa a temblar. Es decir, tenemos un imperativo ambiental, que es el cambio climático, que desde luego con esta reforma no vamos a poder abordar, no vamos a cumplir con los compromisos 2020 que nos hemos comprometido dentro del marco de la Unión Europea, pero es que además tampoco estamos de acuerdo desde la plataforma por un nuevo modelo energético que haya una seguridad de suministro. Si como seguridad de suministro miramos de una manera pacata y cortoplacista, donde no haya cortes, pues podríamos entender que hay una seguridad de suministro. Si como seguridad de suministro entendemos que tenemos que importar el 86% de las materias primas energéticas del exterior y que estamos al albur de los mercados especulativos y de lo que decidan otros gobiernos ajenos a nosotros, pues realmente no tenemos asegurado el suministro.
pero vamos a dejar los temas ambientales, que son los que a mí realmente más me gustan, porque el Gobierno realmente lo único que entra a debatir es en materia económica. Por eso vamos a centrar este debate en materia económica. Y yo voy a cambiar un poco el enfoque. Quisiera que pudiéramos coger distancia y mirar un poquito más lejos, en vez de centrarnos tanto en, como bien decía Maite y corroboraba Jaume, el sector eléctrico es muy complejo, muy difícil de entender y muy técnico. Pero yo necesito poner distancia para ver qué está pasando, porque a veces la visión, estar muy cercano al problema, no nos da una realmente amplitud de miras de qué está ocurriendo. No es más que la lógica económica del capitalismo apunta a la concentración empresarial. La concentración empresarial como una herramienta de eficiencia. Cuando una empresa es muy grande y genera un bien o un servicio en grandes cantidades, se ahorran costes por economías de escala, incluso por curva de aprendizaje. Eso es la teoría, pues fenomenal. Pero la realidad es que en esta lógica lo que estamos asistiendo a que la concentración empresarial, las grandes corporaciones, pactan en los mercados. Muy pocas, pero muy grandes empresas pactan en cualquier mercado y expulsan a la competencia real. Y lo que era en principio una herramienta de eficiencia se convierte en una herramienta tremendamente ineficiente. Porque si no hay competencia, ya no hay que innovar. Si no hay competencia, ya no hay que tener buenos productos y buenos servicios. Y lo único que hace falta es ser muy poderoso. ¿Para qué? Para que el regulador regule acorde a los beneficios de estos oligopolios, de estas grandes corporaciones y, además, tener a los medios de comunicación sometidos para que puedan percutir sistemáticamente su mensaje. Y me voy a centrar en el sector de la energía. Fijaos que si nos fijamos en cualquier sector, en el alimentario, farmacéutico, en la energía, en todo está copado por grandes corporaciones y es muy difícil que pequeñas organizaciones o que los ciudadanos podamos salirnos o poder competir con estas grandes corporaciones. Pero en el sector de la energía ocurre algo que no ocurre en ningún otro sector. Que ahora mismo un ciudadano o una pequeña corporación puede competir en precio con una gran corporación. Y esto es tan revolucionario que la reforma eléctrica, todo el aparataje de la reforma eléctrica, lo que va es a frenar esta posibilidad, la alternativa de las renovables y la alternativa del empoderamiento ciudadano. De ahí que sea muy importante que entendamos que esto es una batalla. El futuro va a ser renovable, sin lugar a dudas, porque si el futuro no es renovable, no va a haber futuro. Pero esto lo saben las grandes corporaciones eléctricas, lo tienen tan claro que están más revueltos que nunca. Y no hay más que ver el último mes del presidente de Iberdrola, Sánchez Galán, el recorrido mediático que ha hecho por toda España y por Europa y ver sus alocuciones y ver los artículos. El problema es que cuando ha habido una disrupción tecnológica, ahora mismo un modelo energético basado en ahorro, en eficiencia y en energías renovables ya es más barato que las tecnologías convencionales. Por eso yo quería poner este mensaje que parece que se sale del contexto en el que estamos, pero es fundamental para entender lo que está ocurriendo. Lo que está ocurriendo es cómo puede legitimar el Gobierno la reforma que se está gestando exclusivamente en el déficit de tarifa. Pero una vez más, yo quiero salirme del argumento oficial, porque como bien explicaba Jaume Margarit, el déficit de tarifa no está causado por las primas a las renovables. Cierto es que las primas a las renovables tienen un input y tienen un impacto en el sector eléctrico, pero a la vez las renovables, no solo porque entran en un mercado marginalista, desploman el precio del mercado marginalista, generan unos ahorros netos, sino que además las energías renovables tienen todo un bagaje de externalidades positivas en comparación con las tecnologías fósiles y con la tecnología nuclear. En definitiva, el sacrosanto déficit de tarifa está haciendo posible esta reforma del sector eléctrico y la ciudadanía no nos estamos enterando.
De ahí que yo, bueno, pues de entrada no hay más que ver las formas. En este verano, a partir del 12 de julio, empezaron a surgir un rosario de normas, empezando el 12 de julio con un Real Decreto Ley. Este Gobierno nos tiene acostumbrados a ir regulando con normas que salen del Gobierno, pero que tienen fuerza de ley, donde ya empezaba a hacer la reforma eléctrica. Reforma eléctrica que en el sector se tilda de pseudo-reforma, porque cambia todo para que no cambie nada, para que sigan manteniendo los mismos beneficios las empresas del oligopolio, más de 6.000 millones de euros anuales. Mientras tanto, tenemos un agujero negro, que es el déficit de tarifa, que no para de crecer y crecer. Este déficit de tarifa es un artificio contable creado por el señor Rato del Gobierno de Aznar, y es un artificio contable porque es la diferencia entre los costes reconocidos, no reales, porque los reales no los conocemos, los costes reconocidos del sistema eléctrico y los ingresos del sistema. De tal manera que a las eléctricas, los consumidores, les adeudamos más de 26.000 millones de euros. Y podríamos hacer toda una ponencia de cuál es el origen del déficit de tarifa, pero desde luego lo que es evidente, y hay muchísimos estudios, hay uno estupendo de APA Renovables, de los ahorros netos que generan la entrada de las renovables en el sistema eléctrico, pues podemos empezar a hablar de los costes de transición a la competencia. Es decir, el déficit de tarifa tiene problemas que realmente desde la ciudadanía llevamos reclamando una auditoría de costes. ¿Cómo es posible hacer una reforma de semejante calado y que no haya habido una auditoría de costes que realmente dictamine dónde está el origen del problema? De ahí que se estipule que esta reforma es una pseudo-reforma, porque lo más importante que había que reformar es el mercado de precios, donde se casa la oferta y la demanda. El sistema de casación de precios es un sistema marginalista. Un sistema marginalista que ahora mismo, a fecha de hoy, es absolutamente inadecuado. Es inadecuado de entrada por la alta penetración de renovables. No sé si sabéis bien cómo funciona un mercado marginalista. El mercado marginalista van entrando primero las tecnologías que tienen costes variables prácticamente nulos o similares a cero y van desplazando a las tecnologías que tienen costes variables más elevados. De ahí que siempre vayan a entrar las energías renovables y la energía nuclear. De ahí que no tiene ningún sentido este sistema marginalista en el actual, con la actual penetración de energías renovables. Pero es que además en este mercado marginalista nos encontramos que antes de la ley de 1997, la ley del sector eléctrico, que va a derogar la actual ley que se está tramitando, había centrales eléctricas que se las aseguró un retorno de la inversión, principalmente la gran hidráulica y las energías nucleares. Estas tecnologías han estado compitiendo con una clara ventaja competitiva con el resto de centrales que se han ido construyendo después del año 97. Pues estas tecnologías, estas centrales que ya están más que amortizadas, gracias al mercado marginalista, están cobrando unos precios por la electricidad que inyectan en el mercado y que está marcada, está fijada por el precio de las tecnologías más caras, como es el gas y es el carbón. De ahí los famosos windfall profits, que son beneficios caídos del cielo, un sobrecoste, una sobreretribución que no nos podemos permitir. Pues la reforma que se está tramitando en la actualidad no regula esto, como no regula un montón de distorsiones que hay en el mercado de la electricidad. En definitiva, de entrada, disculpad. No entra a tocar el nudo gordiano del mercado de la electricidad. Es más, sorprende escuchar las declaraciones del secretario de Estado de la Energía que comenta que se tocará el sistema de retribución una vez que se apruebe la ley. Esto es absolutamente insensato, porque esta reforma del mercado de la electricidad es de tal calado que va a afectar al resto del sistema.
veamos qué cosas están tocando en la ley y qué nos afecta a nosotros como ciudadanos normales y corrientes. De entrada, la factura de la luz, que parece que no se habla. En toda la reforma, no solo en la reforma de la ley que se está tramitando, sino en todo el paquete normativo que surgió en este verano, más de 16 normas, todas tramitadas por el procedimiento de urgencia. Imaginaos que en 15 días, en julio, han aparecido 16 normas y al ser tramitadas por el procedimiento de urgencia, tan solo ha habido 10 días para poder alegar en el trámite de audiencia pública. Esto es una burla al trámite de audiencia pública. ¿Qué organización, qué institución va a poder estudiar convenientemente más de 1.000 páginas de norma técnica compleja para poder alegar convenientemente? Además, ha sido una norma, todo el paquete normativo, cocinada de espaldas a la gran mayoría de los agentes del sector, salvo las 5 empresas del oligopolio y, por supuesto, de espaldas a la ciudadanía. Pues la factura de la luz, encontramos que en toda esta reforma del sector eléctrico va a subir en la parte, la factura de luz, tiene dos partes, más o menos se ha comentado, una parte en términos generales fija para poder costear la parte fija del sistema, las redes, etcétera, y una parte que en cierta medida variable que va en consonancia con el consumo de nuestra electricidad. Pues resulta que a raíz de la reforma del sector eléctrico se va a subir para el consumidor doméstico un 63% la parte fija de la factura de la luz. Es una iniciativa de hacer como una tarifa plana de la luz. Y esto es gravísimo, porque esto atenta directamente contra todas las políticas de ahorro y de eficiencia energética. Hay muchos ciudadanos que realmente están adoptando medidas de ahorro y de eficiencia en sus hogares por conciencia ambiental, pero muchos otros ciudadanos empezaban a implementar estas medidas por una cuestión económica. Si nos suben la parte fija de la factura de la luz, nos encontramos que no hay un incentivo económico para ahorrar, porque no vamos a ver un reflejo en nuestra factura de la luz. Además, es una insensatez esta medida en el contexto de pobreza energética que estamos viviendo en el Estado español. Más de 2 millones de familias el año pasado, en el invierno pasado, tuvieron que racionar su consumo de la calefacción para poder abordar la factura de la luz. Además, detrás de esta subida de la parte fija de la factura de la luz, lo que hay es un claro desincentivo de que la ciudadanía pongamos dispositivos de generación eléctrica renovables en nuestros hogares. Muchas personas ya estaban poniendo plantas de autoconsumo para consumir parte de su propia energía. Resulta que si suben la parte fija de la factura de la luz, lo que nos podamos ahorrar por tener una planta de generación propia apenas va a tener reflejo en la factura de la luz. En definitiva, estas son cosas que tenemos que saber los ciudadanos qué se está cocinando en toda esta reforma del sector eléctrico. ¿Qué más vemos en la reforma? Pues desde luego hay un ataque, y se está hablando claramente, contra las renovables. Las renovables, el parque renovable existente vuelve a sufrir recortes retroactivos económicos. Pero además es que en esta reforma es de mayor calado. No solo hay una merma en los ingresos, sino que cambia la forma de retribución. Ya no van a ser retribuidas conforme a una prima establecida en un real decreto, sino que van a cobrar a mercado más un complemento a la inversión. En definitiva, es incidir en la línea de flotación de las renovables. Las renovables, que apenas tienen costes variables, todos sus costes son en la inversión inicial, cuando se hace en la planta, están vendidas si el marco regulatorio es inestable y están vendidas si el marco económico de retribución es inestable. De ahí que sea tan grave tanto la merma de expectativas económicas como la merma, como la expectativa de que pueda cambiar la forma de retribución cada 6 años. En definitiva, es querer desincentivar, como se ha conseguido, la nueva generación de plantas renovables.
De hecho, bueno, pues hay muchísimas organizaciones que se están planteando desmantelar sus plantas de energías renovables. Pero de las renovables a futuro es todavía más terrible. Pasan de estar en el régimen especial a, podríamos llamar, a un régimen excepcional. Exclusivamente se van a hacer nuevas plantas de generación de energía renovable si hay una imposición de la Unión Europea. Y además estas van a ser a través de un concurso. Es rarísimo que un gran concurso de energías renovables lo puedan ganar pequeños productores. Y dentro de las energías renovables, ¿cómo no hablar del autoconsumo? El autoconsumo, todo el mundo estaba esperando que se regulase el autoconsumo con balance neto. Este es el mecanismo que permite que podamos tener plantas de generación de electricidad limpia, poder consumir parte de nuestra electricidad y los excedentes poderlos verter a la red, porque normalmente estas plantas se hacen con fotovoltaica. La fotovoltaica produce por el día y durante el día no estamos en nuestras viviendas, de tal manera que los excedentes se vierten a la red y tenemos un derecho de compensación de un saldo energético. Cuando llegamos a la tarde o a la noche a nuestros hogares, tenemos derecho a compensarnos esa electricidad que hemos vertido. Esto se está regulando en muchísimos países de nuestro entorno porque en todas partes se está favoreciendo las plantas de autoconsumo por todos los beneficios que tienen para el sistema eléctrico. Es evidente que un sistema distribuido genera muchos beneficios. Pues no solo no se regula el autoconsumo con balance neto, sino que el autoconsumo que estaba regulado en noviembre del 2011, el autoconsumo parcial o instantáneo, que ya es muy limitante para el ámbito doméstico, se le penaliza aún más. Se le penaliza con el famoso impuesto al sol, tal como se llama en la calle, el peaje de respaldo, de tal manera que por la electricidad que producimos y que autoconsumimos y que no va a tener ningún trasvase con la red, hay que pagar un peaje de respaldo. Esto es un escándalo y es de tal magnitud el escándalo que ya este verano la revista Forbes de Estados Unidos anunció que en España probablemente hubiese campañas de insumisión y desobediencia civil. Y es de tal magnitud el escándalo que para dejarlo todo atado y bien atado, el Gobierno ha decidido, impulsando en esta norma, que una planta de autoconsumo hay que legalizarla en el plazo de 2 meses. En caso de que no se legalice, se convierte en una falta, en una infracción muy grave, con multas de 6 millones a 60 millones de euros. Y es más, como adelantaba Jaume, va a tener potestad la Administración, en este caso los inspectores de las compañías eléctricas, de entrar en nuestros domicilios para ver in situ si tenemos una planta de generación sin legalizar. Sin lugar a dudas, es absolutamente desmedido tanto la tipificación de la falta como las penas a las que se incurre. Es, de nuevo, dejar todo el sistema atado y bien atado. Imposibilitar a los ciudadanos a que seamos competidores con las grandes compañías que nos sirven, nos suministran la electricidad. Y, mientras tanto, no se dice nada sobre los pagos por capacidad. Estos pagos que se hacen a las grandes centrales de generación que queman gas, que queman carbón, solo por el hecho de existir. O, bueno, desgraciadamente, aquí Maite ha puesto encima de la mesa el desastre regulatorio que generó un desborde de instalaciones fotovoltaicas. Un problema de la Administración, no de quien invirtió, pero ese mismo desastre regulatorio también lo encontramos en el 83 con las plantas nucleares y que, desde luego, el Estado protegió a los tenedores de las plantas nucleares. En este caso no nos hemos encontrado con esto, sino todo lo contrario. Cualquier tecnología incipiente para poder competir con las que ya están maduras necesitan en sus comienzos ayudas públicas. En este caso nos hemos cargado lo que es la gallina de los huevos de oro. En definitiva, es una penalización a las energías renovables. Es evidente que se las quiere expulsar del mercado eléctrico. Es una imposibilidad de que los ciudadanos seamos
titulares de nuestra propia energía y, por supuesto, es mantener a salvo, a salvaguarda, los intereses de las compañías eléctricas. En definitiva, la batalla está ahí y lo único que nos queda es la movilización ciudadana. De ahí que sea importante que nos informemos, que podamos salir del discurso oficial, que es un discurso absolutamente sesgado, que se nos repite hasta la saciedad de una manera impenitente y que desgraciadamente cala. Es importante que nos informemos, que veamos estudios, que exijamos una auditoría de costes. ¿Por qué se niega la Administración a hacer una auditoría de costes? ¿Qué hay detrás de todo ello? Es lo primero que hemos exigido desde la Plataforma por un Modelo Energético, que en dos días recabamos 183.000 firmas ciudadanas y se las llevamos al comisario europeo de Energía, Oettinger, que desde luego se quedó sorprendido. Y, por supuesto, como está sorprendidísimo con la política energética del actual Gobierno. Hemos interpuesto 4 denuncias contra el Estado español por el incumplimiento de las directivas tanto de eficiencia energética como de energías renovables y, desde luego, estamos haciendo muchísimas campañas de concienciación y de movilización ciudadana. Esto es muy grave, esto, desgraciadamente, parece que la energía no tenga nada que ver con nosotros, pero no es cierto. Aquí está en juego no solo el planeta, sino también está en juego nuestra calidad de democracia. Bé, tenim no gaire temps, però sisplau, si tothom que vulgui fer alguna pregunta, que aixequi la mà i anem intentant fent un ordre. Comença ja. Sí, jo tenia dues preguntes pel senyor Margarit, per ser ràpid. La primera és, envers la situació d'indefensió jurídica que hi ha en aquests moments respecte a l'estat de les energies renovables aquí a Espanya, i donat que hi ha fons d'inversió i fons d'inversió, sobretot sobirans, que estan demandant a l'estat espanyol, i sentit que la companya havien fet algunes demandes a la Comissió Europea, però en el cas de l'APA han cursat ja demandes o ho estan preparant? Aquesta és la primera pregunta. La segona pregunta, molt ràpida, és evidentment, en aquests moments, donada la incertesa que hi ha sobre la rendibilitat econòmica de parcs eòlics, doncs hi ha molts parcs eòlics que s'estan posant en venda. Aleshores, la pregunta tècnica és la següent. Des de l'associació, tenen vostès calculats quina serà més o menys la pèrdua del valor de l'actiu d'un parc eòlic? Bé, en quant al tema jurídic, dir-li que sí, que des de l'associació estem treballant amb l'àmbit jurídic tot el que podem, però com a associació no podem a vegades recórrer a fer actes jurídics perquè no estem, diguem-ne, no tenim la figura jurídica necessària per fer-ho. Per exemple, nosaltres hem impulsat que es fessin recursos d'inconstitucionalitat contra determinades lleis o reals d'aquelles lleis, però no ho podem presentar nosaltres sinó algun grup parlamentari, alguna comunitat autònoma, i així ha sigut. Aquests recursos que s'han presentat en bona part han sigut per les, diguem, les pressions que han pogut fer nosaltres o altres grups d'interès, no? que s'han preocupat per aquest tema. Després hi ha altres, per exemple, sobre l'ordre de tarifa sí que hem presentat recurs APA, però sobre coses que afectin a cada un dels nostres associats són els associats que han de fer les accions jurídiques i en tot cas és a l'APA treballarem per donar unes directrius per dirigir, tot i que cada soci, diguéssim, doncs, té la seva relació amb el seu advocat, diguem-ne, privada i individual, diguem-ne, no? Sí, estem amb el tema, però fem la mesura del que podem. El tema de la rendibilitat, ja m'agradaria respondre aquesta pregunta, però és que com que tota l'afectació al final d'aquesta mesura vindrà determinada per una ordre ministerial, que és una figura jurídica de més baix nivell, que no sabem quin contingut té, no podem calibrar exactament, diguéssim, quins seran els efectes econòmics per cada un dels parcs. El que sí que sabem és que el govern preveu una reducció d'un volum de 700 milions aquest any, 1.500 milions a l'any, i això ens permet fer algunes... però no ho sabem. Aleshores, no li puc respondre a aquesta pregunta, estem esperant que aquests paràmetres del cost estàndard, dels costos d'operació i d'inversió es defineixin i aleshores podem fer una avaluació més seriosa.
Bé, felicito tots els membres de la taula. Jo l'any passat vaig estar al nord d'Alemanya, vaig arribar fins a Bolònia, aleshores em vaig quedar parat de la quantitat de molins de vent que hi ha allà al nord. Realment, vull dir, el que passa aquí a Espanya, allà hi ha una frase que en general diu «Das kommt mir Spanisch vor». Quan hi ha algun nebulós, diuen els alemanys «Això ens sembla espanyol». Bé, bueno, com a anècdota, eh? Adéu-siau i felicitats, eh? Gràcies, gràcies. Sí, breu, eh? Resulta que l'altre dia a la ràdio va sortir una empresa cooperativa que va anar a la subhasta, que diuen, i diu que em sembla que l'any s'estalvien 50 euros. Així si saben alguna cosa. Lo de les subhastes que... Sí, que han acudido a la subhasta. ¿Me podrías repetir la pregunta? No, perdón. Sí. Bueno, perdón, es que no tendré idea. En realitat, vols saber com ha anat això? Bueno, bàsicament ha estat una mena de subhasta que ha fet la OCU per acabar acollir, va recollir més un milió i mig de consumidors que volien entrar-hi i no s'hi va presentar cap de les grans companyies, la van boicotejar i finalment la va guanyar una empresa privada catalana que es diu Ola Energia o La Luz i baixarà això, res, una misèria, 50 euros l'any. L'altra pregunta... Aquí? Ah, bueno, tots dos, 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 sí. No, després... Si s'estan desincentivant clarament les energies renovables, això significarà un increment en les emissions de CO2 i llavors això s'ha de pagar en drets d'emissions. Com es gestiona tot això? Perquè això repercutirà en un increment d'aquestes emissions i això es té que pagar com... Com es gestiona això? És que no tinc ni idea. Una manera d'incentivar la reducció de les emissions, doncs també ara el que resulta és que el mercat de les tonelades de CO2 ha caigut molt, té un preu molt baix, aleshores ara mateix no seria cap preocupació. L'aspecte econòmic, l'aspecte ambiental, per suposat que sí, igual que sempre, no? Però el fet de que generem més emissions i les hem de pagar en aquest moment, jo crec que és un aspecte que compta poc amb les decisions. Perdoni, i respecte a aquesta qüestió hi ha altres desenvolupaments tecnològics que són molt importants i que sí incideixen en el CO2. Donat que el sistema, diguem, de mercat dels certificats no està funcionant, però crec que la Comissió Europea justament aquesta setmana pren una decisió per tractar d'encarir aquests drets de tal manera que suposi una penalització la utilització de tecnologies contaminants i per tant això, el mantenir aquesta tecnologia és un desincentiu. Tanmateix, no solament això queda vinculat a la composició del mix tecnològic, sinó que també queda vinculat a les característiques dels cicles, siguin de carbó o de gas, respecte a com controlen les seves emissions i la seva captura de CO2. Bé, solament anecdòticament hi havia un professor de dret, que encara viu, explicava a la classe, deia, en aquest país hi ha tres companyies que són lladres. I deia, una d'elles, l'Electra, els de l'electricitat. Bé, anecdòticament, si aneu pels pobles, veureu que hi ha un pilot de fils a totes les façanes. Aneu en pobles que tenen característiques històriques, d'estructura de pedra i simple paper de fils. I heu de saber, o sabeu, que l'obligació del ciutadà és més deixar-se posar la placa del carrer i el número del carrer. No es pot posar cap fil si el ciutadà no vol. Ara bé, els ajuntaments, vull denunciar això, perquè els ajuntaments han sigut la causa de la causa, i alguns alcaldes, em temo que han jugat bastant, han deixat posar els fils per allà on volien. I això ja us vull dir que
aquestes empreses ja a nivell baix ja treballen en certa corruptela. No em vull extendre perquè puc explicar anècdotes de lluites que he tingut perquè no passi dels fils, al final hi he aconseguit, ho he hagut de passar per la vorera, però bueno, amenaces, drets d'expropiació, que això és dir, fan servir una sèrie de matons i una sèrie de gent i al final, com ja no poden amb tu, venen i et conviden a dinar o a esmorzar. I llavors diu, anem a parlar, pactarem, passar els fils, així, així, i llavors tu no tens... Però et posen el poble en contra, et posen tot. Vull dir que són una gent que han treballat sempre amb una base corrupta i que es pot esperar d'una gent que ja a nivell així treballen amb base corrupta, independentment de que els alcaldes també hi han anat bé amb segons quins punts. Res més. Hi havia una última pregunta. L'última, bueno, per allà baix, o era vostè? Tres últimes. Tu primer? No, sí? No sé qui... Mira, para la representante de la plataforma, todo esto que relatas, bueno, lo vamos escuchando de modo tangencial y esporádico, lo cual da idea de que probablemente los canales de difusión que tenéis no están facilitados y dado que las campañas de la otra parte son, digamos, sistemáticas y aplastantes, si no se hace, digamos, una contrarréplica, incluso en canales que sean del exterior, por ejemplo, prensa, digamos, cualificada afuera, que es donde suelen tener bastante preocupación, es algo que se va a perder. La base civil prácticamente de esto lo conoce así de oídas laterales. Entonces, ¿qué es lo que creéis así de campaña para esta temporada que viene fuerte puede hacerse? Pues muchas gracias, estamos muy activos porque lo que está claro es que nos tenemos que unir desde la diversidad y ser cada vez más. Y fíjate, al revés, cada vez son más los ciudadanos y las ciudadanas que se están acercando a aportar soluciones y a trabajar conjuntamente. Ahora mismo en la plataforma están más de 225 organizaciones, donde hay organizaciones políticas, sindicales, empresariales, académicas, más importante todavía, sociales, ajenas completamente al mundo del medio ambiente y al mundo de la energía. Sociales como ATAC, como asambleas del 15M, institutos de investigación, pero no tienen nada que ver con materia de renovables, asociaciones de vecinos, asociaciones de consumidores, etcétera. Por supuesto, las organizaciones ecologistas. Y todos juntos, desde la diversidad, nos ponemos a trabajar para cambiar las cosas. ¿Cómo trabajamos? Pues trabajamos políticamente y jurídicamente una línea y la otra es mediáticamente, campañas de concienciación y de divulgación. En la parte jurídica tenemos la suerte que aquí en Barcelona trabaja voluntariamente para la plataforma un magnífico despacho de abogados, Holtrop Abogados, expertos en renovables y en legislación europea, y gracias a ellos hemos podido interponer 4 denuncias, de las cuales una ya ha sido admitida a trámite. Pero además estamos interponiendo también denuncias dentro del territorio del Estado. Pero es que políticamente estamos asesorando a todos los partidos políticos, tanto al PP como a la oposición, en materia de energía, porque son temas muy complejos. De hecho, hemos ayudado a instar muchísimas de las enmiendas, tanto la totalidad como las enmiendas parciales que se están tramitando ahora en la ley del sector eléctrico. Se va a firmar una declaración conjunta prácticamente de la gran mayoría de los partidos de la oposición frente a la reforma del sector eléctrico. Esto es materia política, pero en materia de concienciación ciudadana tienes toda la razón del mundo. Lo dificilísimo es romper la barrera mediática, porque los consejos de administración de las grandes eléctricas están cruzados con los de las grandes medios de comunicación. Entonces, yo tengo muchísimos amigos periodistas ambientales, pero dicen, bueno, te saco esta, pero hasta dentro de 20 días no podemos sacar porque es que Iberdrola paga al medio. Pues es que esa es la realidad. Entonces, trabajamos también conjuntamente y muy bien con las asociaciones empresariales, con APA, con UNEF, con Ampier, con, espero que no se me olvide ninguna, Pro Termosolar, etcétera,
que también tienen medios para poder romper barrera mediática a través de la prensa internacional. Es decir, todo esto es muy importante, poder romper la barrera mediática. Pero aunque no sea visible, cada vez más una masa ciudadana está despertando del letargo. Estamos haciendo acciones de pobreza energética porque, sin lugar a dudas, el encarecimiento de la factura de la luz va a seguir teniendo lugar. Es probable que, como el año que viene hay elecciones, se contenga un poco, porque esto políticamente no trae muchos votos, subir la factura de la luz. Pero, sin lugar a dudas, en un mix energético que cuente con energías, con combustibles fósiles, cuyas materias primas energéticas van en ascenso, pues van a seguir subiendo la factura de la luz. De ahí que hagamos muchas acciones. Hicimos un documental, conseguimos que Jordi Évole hiciera un programa sobre energía, que fue la primera vez que un medio generalista de altísima difusión abriese el melón de qué hay detrás de la factura de luz. Y bueno, a los dos días la patronal UNESA, es que esto es una batalla, o sea, lo que pasa que es que no nos enteramos, la patronal UNESA mandó una carta muy enfadada al Grupo Planeta, dueño de la cadena de televisión, muy enfadada por el programa. Iba a hacer un segundo programa sobre las renovables y déficit de tarifa y ya no pudo hacerlo. Por eso, desde la plataforma hicimos el segundo programa. Lo financiamos con crowdfunding, donaciones sociales, 10, 30, 20 euros, y se estrenó en mayo en más de 44 ciudades y pueblos. Y es una magnífica herramienta donde expertos, magníficos expertos del sector eléctrico, destripan el déficit de tarifa y realmente ponen el sistema en cuestión. Es una lo tenéis de libre acceso en YouTube, Oligopoly 2, y bueno, y ahora estamos creando el tercer documental, Oligopoly Off. Pero hacemos muchísimas cosas. Por ejemplo, la Comisión Nacional de la Energía estipuló que las eléctricas nos adeudaban por un exceso de cobro de los costes de transición de la competencia, unos 3.400 millones de euros. Ahí es nada. Pues se ha prescrito el plazo para cobrar esa deuda al Gobierno. De ahí que tuviésemos que, bueno, pusimos una, instamos una denuncia en la Fiscalía Especial contra la Corrupción y además, bueno, pues también hemos hecho acciones mediáticas donde estábamos disfrazados de cobradores del frac, fuimos al Ministerio a recabar pues ese dinero que se nos adeuda a todos los consumidores. Última pregunta. Perdón, yo quisiera apostillar un poco, ya que se ha citado la CNE. Hay algunos de los aspectos que ha citado la ponente que son indudablemente objetivos obligados a perseguir, como es el de evitar la pobreza energética. Esto es un problema gravísimo que puede ocurrir en España y que ya ocurre en otros países, y que se han de buscar instrumentos para evitar que estas consecuencias derivadas de los problemas de costes y de rentas se produzcan. De ello no cabe inferir esa relación sin solución de continuidad entre una estructura de costes que tiene la tarifa y el déficit que comporta una parte importante de la explicación del problema que hoy tenemos, asociado puede ser tanto a una retribución excesiva del transporte, lo digo con interrogante. No comparto que la retribución de la distribución sea elevada, Jaume, porque el gran reto tecnológico que tiene la distribución es precisamente el más importante para poder cambiar el modelo energético. Si tú quieres una gestión de la demanda desde el consumidor privado, necesitas smart meters y necesitas smart grids. Y yo pienso que aquí no hemos tratado el problema desde un punto de vista técnico. Desde un punto de vista técnico, lo que se trata es de saber cómo puede resolverse un desarrollo tecnológico que forma parte del mix y que es necesario consolidarlo con otros instrumentos con otros incentivos alternativos.
Yo quisiera huir, yo soy, no pertenezco a ninguna patronal ni a ninguna plataforma político-social. Y por lo tanto quiero imponer el criterio técnico en mis palabras y en mi posición al margen de cualquier interés de grupos o de empresarios. Y sí que es posible obtener mejoras y consolidar las tecnologías renovables simplemente a través de subastas de capacidad. Yo no he entrado en este tema porque he pensado que era un poco difícil abordar cuestiones técnicas. De esta manera no van a tenerse que negociar en los despachos, más megavatios para mí, más megavatios para ti, la tarifa un poco más y un poco menos. Yo sí que quiero decirles que el tema de la energía no está tan sometido a rasgaduras de la moral, ni tampoco está tan vinculado el régimen ordinario a unas posturas sociales o políticas, ni el régimen renovable a otras. Ambos son proyectos económicos con rentabilidades esperadas y nadie está ahí como una hermanita de la caridad. Todo el mundo está ahí para ganar dinero.